Com esteu? Els pròxims dies continuaran circulant sistemes frontals que aniran deixant precipitacions sempre més probables a l'oest, a ponent que no pas a la costa. La novetat de divendres i de dissabte al matí també serà que les precipitacions poden arribar a ser abundants en àmbits com la Ribagorça i el Pallars i, en general, en tot el sector del vessant sud del Pirineu, especialment amb una cota de neu que es mourà al llarg dels dies vinents, farà pujades i baixades, però pot arribar a baixar fins als 1.200-1.300 metres de cara a últimes hores de divendres. En general, però, nevada, sobretot a cotes mitjanes i altes del Pirineu. De cara a diumenge, possibilitat que les precipitacions ja s'estenguin en molts indrets, encara que sigui durant poca estona, sobretot al migdia o a primeres hores de la tarda, és quan és més probable que plogui en moltes comarques de cara a diumenge. I també, molt important, destacar el vent d'aquestes pròximes jornades, perquè serà protagonista en molts indrets i no precisament en les comarques on hi sol ser més habitual. Aquest divendres, per exemple, ventades importants en sectors de les comarques interiors de Girona, àmbits com la Garrotxa, la Selva, s'hi poden produir ratxes de fins a 80-90 km per hora. De cara a dissabte, el més protagonista serà el Garbí, a la Costa Brava sobretot, especialment durant el matí. També en sectors de la costa central el vent podria bufar amb bastanta força dissabte al matí. I a mesura que vagi avançant el cap de setmana, de cara a diumenge, s'anirà mestralant, i això vol dir que cada cop es deixarà sentir amb més força a les Terres de l'Ebre interior del País Valencià, on de fet s'hi han de produir les ratxes més fortes d'aquests pròxims dies, sobretot de cara a últimes hores de diumenge o les primeres de dilluns. Pel que fa a temperatures, tota aquesta situació ens portarà un ambient relativament poc fred, poques temperatures sota zero escasses durant els dies vinents, però sí que és veritat que al migdia l'ambient tendirà a ser més fred, sobretot al Pirineu i Prepirineu. A la resta de comarques no es notarà tant aquest canvi de temperatures, i de fet en sectors del País Valencià i de les Terres de l'Ebre fins i tot les temperatures podrien pujar els dies vinents. Acabem aquí, com sempre, amb un parell de les fotos que ens envieu.